I el que dèiem, ens havíem quedat al centre de la ciutat, al Teatre Romea, amb aquesta senyoreta Júlia, que interpreta la Cristina, el John, el xofer, que interpreta el Julio Manrique, i tens aquella sensació, quan arribes al teatre, que l'obra ha començat quan estàs pràcticament asseient, prenent possessió de la cadira, no? Perquè ja l'obra no s'aixeca el taló, ja hi ha la primera actuació de la Mireia Xalà, que ja està feinejant per la cuina. Heu evitat, justament, heu volgut evitar aquest efecte de i comença l'obra, si no voleu que tot flueixi? Sí, bueno, igual seria una pregunta perquè el director és el mestre que ha dirigit la peça, sí. Però sí que estàs intuïnia amb altres espectacles també que hem fet al Romea i que a mi m'agrada que arribis a la sala i ja estigui passant alguna cosa, crec que és xulo, no? Ja comencem a participar. Que ja estigui instal·lada una atmosfera, no? Un món i tu hi entris. I sense més solemnitats, de sobte la història comença a caminar, jo crec que està bé. Diguem que ja augmenta el joc i resta solemnitat. I això jo penso que està, que va a favor del teatre. Sí. Qui és la senyoreta Júlia, Cristina? La senyoreta Júlia és una noia de classe alta que està molt desubicada. Bàsicament això, si per dir-ho amb dues frases és això. Es podrien escriure llibres i estudis i assajos sobre qui és la senyoreta Júlia, perquè realment és un personatge molt gros, però bàsicament jo crec que és això, una persona desubicada, que no sap estar en el lloc en el que li ha tocat estar. I que busca què? Que l'estimi algú? Jo crec que busca que l'estimin, busca que li facin cas, té una manca de carinyo brutal i jo crec que bàsicament és això el que li passa. Crec. Un personatge tan gros, no? I tant, és d'aquests personatges monstre que jo crec que serveixen, entre d'altres coses, perquè un surti del teatre preguntant-se qui és? Collons és la senyoreta Júlia, no? Com et passa amb qui és Hamlet o qui és... I llavors som tots i ningú, diguem, no? Tots tenim una part de... I en aquest cas des de l'oscuritat, des de les ombres, no? Sí, jo crec que és això, jo crec que la gràcia és aquesta. Jo crec que surt la gent pensant, però què li passa? Què els hi passa? Què els hi passa? Per què? Per què aquest malentès tan bèstia entre aquests dos personatges? Per què? I com ho podem llegir també socialment? Estem veient ara justament un dels moments més eròtics de l'obra i més... Com el definiríeu vosaltres? I més cruels, també, i més terribles. No? Sí, és entre eròtic i humiliant. És que l'obra camina molt per aquí, no? Sí, en aquesta frontera. Hi ha molts altres moments també que et clava la cadira. I exactament has de fer una segona lectura d'allò que estàs veient per entendre, no? Aquestes ombres que deia la Cristina, que és el que tapen, tant el teu personatge com el seu. Segurament el de la Mireia Xalà és el que és més... No m'entengueu malament, però incipin en el sentit que és molt, molt lineal, que tu ja veus que aquell personatge no acabarà com acaba. El de la criada, sí. Jo crec que és un personatge bonic, perquè és un personatge que sospita tota l'estona i no acaba de saber, no? Al final ja s'entera més de què va la cosa. Que no vol saber, que també... I a més no vol saber, probablement, i sospita, no? I es va fabricant tota una pel·lícula en el seu cap, perquè els altres dos desapareixen, ballen, tot passa fora, no? I ella, això és bastant inquietant, no? Quan tu has d'omplir de significat una sospita, no? Alguna cosa que et fa por. Es va fer, de fet, un espectacle que era la senyoreta Júlia, tot l'espectacle vist des dels ulls de la Cristina. Sí. Des dels ulls de la criada, que es veu que estava bé, jo el vaig veure l'estiu passat, a Avinyó, una directora anglesa que es diu Katie Mitchell, va fabricar una senyoreta Júlia, del text original, que quedava un 30%, i era tota la història des del punt de vista de la criada. De quan és el text original? Perquè això no és, tot i que sigui molt actual... 1888. O sigui, el de Strindberg és de 1888. El del Patrick Marber és més recent, no recordo exactament l'any, però pot tenir 10 anys o... És del 2000 i no sé què. Però és recent. Però l'origen és de fa més d'un segle. Sí, el que passa és que el Marber el canvia, llavors el fa passar l'any 1945. El fa passar més tard. És del 1888, que és l'any de les Tres Carbasses, que li deia la Margarida Xirgo, perquè és l'any en què va néixer Margarida Xirgo. I això ho he dit ara, perquè vaig venir aquí per parlar de Llum de Guàrdia. És un de guarda, que era un homenatge. El Romea, i justament jugava amb la llegenda de fantasmes. Hi ha algun fragment, algun diàleg de l'obra que s'hagi modificat o és ben bé fidel al text?
No, la versió del Marver ha diguem, manipulat per bé, passant per circulant tota l'obra, però ha fet bastant el que ha volgut, entre, per començar, canviar-li l'època i el context. No, això sí, però en la vostra adaptació en el Teatre Romea... A la posada en escena del Mestres, no, no, sigut, Marver, no, és super... És molt fidel, és a dir, que quan se diu director de teatre, tot això forma part d'aquest text. I a més, hi pot haver aquest joc simpàtic, no? Sí, sí. Sí, sembla que sigui un guinyo que ens fem nosaltres. Sí, sembla un guinyo. Està escrit, exactament. Sí, sí. Hi hauria moltes senyoretes Júlies avui en dia, també, no? Ostres, no ho sé. A veure, tan al límit... Jo no en conec, tan al límit, eh? Però sí, podria ser. No, podria però ser. No, potser no parlo tant de la situació més límit que viu la senyoreta Júlia, sinó del sí, prototip de senyoreta prototip, Júlia, sí, no? Segur que n'hi ha amb tot l'entorn de gelosia entre les dones que es crea també i recrea l'obra. Sí. Sí, bueno, jo penso que més que de dones i homes, no? Jo crec que sobretot el que parla és des de les classes socials sí. i de les diferències brutals que hi ha entre classes socials, entre rics i pobres, i crec que això sí que és una cosa que és molt actual, tot i que no hi hagi tants prejudicis, tot i que no estigui tant sobre la taula, però continua sent-hi, continua havent-hi gent que té i gent que no té, i la relació és difícil, i el diàleg és difícil. I jo penso que això és el més interessant de l'obra. I quan justament hi ha aquests alts i baixos en les classes socials, perquè una persona pot estar aquí, com és el cas de la senyoreta Júlia, i tu ets el criat perquè ets el xofer, però en un moment donat tu li pots dir que ella és la puta del criat, que sí. aleshores estàs molt amunt, però pots estar sí. al màxim davall. No? Sí. Bueno, quan hi ha hagut intimitat, diguem-ne, no? Clar, quan es poden caure... Sí, però quan aquella intimitat surt ja, allò continua sent igual. Totalment, però diguem que ell s'atreveix quan hi ha... quan la tocada s'atreveix a menysprear-la, no? És una obra dura, sí, i apareixen dura. Els dimonis dels personatges, i està en aquesta frontera entre... El jo no diu en un moment donat, no? Diu això que sentia per vostè de petitet, quan em vaig enamorar de vostè, ni deia amor ara, ni podria dir amor o enveja, no? Llavors, en aquesta carretera, transita el personatge i segurament l'obra, no? I és un territori molt endimoniat. Lluita de classes i també triangle amorós, no? Triangle amorós, sí. El Joan està entre les dones allà, la seva... Tu tens una mica tot, eh? La seva nòvia oficial, que li garanteix un futur bastant avorrit a ulls del Joan, que ell aspira a una altra cosa, que és un altre dels temes de l'obra, crec, les aspiracions, no? De ser alguna cosa que no ets. Això és aplicable al Joan i també a la Júlia, no? Voldria ser... Bueno, és un experiment, pobra Júlia, la van educar com un nen, perquè la mare era feminista i volia que es rebel·lés contra els homes... però ella també vol ser una nena, però té... Bueno, és i que en un moment donat està disposada molt a aguantar molt, no? Que això també és, pot arribar a ser molt actual, no? Desgraciadament. Vull sí, dir. Perquè és una... Jo crec que aquesta obra doncs, explica també que els diners no fan la felicitat, no? La senyoreta Júlia és un exemple vivent d'això, que hi ha moltes coses emocionals que són molt més importants que els diners, no? Que ara, amb els temps que corren i tal, molta gent diria cuidado, perquè... Efectivament, sí que contribueixen a que estiguem tots plegats més tranquils, però hi ha algo essencial que... I això és una cosa que el Jon no veu, no? El Jon és molt més supervivent en aquest sentit. És molt més, bueno, si tinc, podré construir, podré fer... Ella és romàntica, i per ser romàntic s'han de tenir diners, no? Una mica, bueno... És interessant també aquest joc de projecció d'imatges, on es veu una mica la prèvia del que pot passar i el que acaba passant després a través dels peus, de les cames. Sí. Sí, sí, és un element audiovisual xulo, de muntatge. Cada cop el teatre, cada cop més. Sí, cada vegada més. S'utilitza molt més, ara. Això vol dir que és un esforç també per apropar-se a un tipus de públic que l'audiovisual li entra i és molt consumidor audiovisual, o no, Julio? Tu que ets director de teatre, que a més ets director artístic del Romea, i que, per tant, a més, t'hi fixes molt en les obres que tries... Sí, molt, molt. Jo faig servir, per exemple, projeccions sovint en els espectacles. Quasi mai tenen un paper protagonista, diguem que quasi sempre fan context, decoren, serveixen com a guinyo o són molt funcionals per explicar alguna cosa, algun text. Però jo crec que ens apareix més que anar a buscar el públic, per això és que tu no pots evitar-ho, perquè els nostres referents estan tan plens de cinema, de televisió... No? Tant, que això, a la que aixeques alguna cosa, no?
i obres una mica el cap, i en el teatre ja s'han dinamitat moltes convencions, llavors t'acaba apareixent les ganes, no? El caprici fort d'utilitzar també, per què no, el món de les projeccions. Mai és el més important en teatre, però, eh? Alhora que penso que és una joguina possible, és un acompanyament possible, molt interessant, que dona un resultat molt amè, no? És interessant. A mi jo crec que l'única cosa perillosa és en algun moment perdre de vista que el teatre, clar, el que fonamentalment cal, bueno, sense posar-se dogmàtic tampoc. No, però tenir una dependència. És una bona història a explicar, ja, i uns actors molt compromesos que l'expliquin bé. Escolta, en temporada que ve el Romea, quin serà el plat fort? Quins seran els plats forts? Ostres, és que encara no l'hem presentada. No us puc avançar-nos alguna cosa. Quantes obres et veurem damunt de l'escenari? Mira, sí, us avançaré alguna cosa. Us avançaré que reposem Incendis. Home, que ha estat molt bé. Una gran obra d'aquesta temporada. Això és un avançament a mitges, perquè ja més o menys amb l'èxit que va tenir ja es podia intuir. Home, va, no ens intentis colar gat pel llibre. Encara que estiguem de rebaixes. I Incendis la tornarem a fer, i això serà el desembre, és a dir, serà el Nadal. Per Nadal, per alegrar-nos. Sí, trobo que és la millor obra. Jo proposo que anem a veure Incendis. Ah, sí, perquè em sembla que, a més, el que passava amb la gent veient Incendis, crec que en realitat és molt saludable, no? I emocionalment era molt fort. Era fort per nosaltres fer-la i per la gent veure-la. Total, reposarem Incendis. Repetirem, si les coses no se'm compliquen molt, intentarem repetir quatre acords aquest cicle de música i teatre. Home, gran cicle. Ha acabat d'arrencar, el vam cloure amb la Sílvia, amb el teatre molt ple, i jo, bueno, mirant de no emprenyar-la massa, i tornarem a fer-ho. I després hi haurà bastantes sorpreses. Va, estarem pendents, aviam quan ho vam ser. Julio, vagi molt bé. Gràcies per acompanyar-nos avui.